Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim Alfons López Tena. Bona tarda. Hola, bona tarda. És exdiputat del Parlament de Catalunya per part del grup mixt on ja està integrada Solidaritat i actualment president del Consell Nacional de Solidaritat. Parlem del seu cantó literari. Quin o quins llibres ens recomanaria? Literàriament, recomanaria en literatura catalana a Roís de Corella i de literatura universal a Shakespeare. Parli'ns del seu cantó literari. Quin llibre ens recomanaria? En concret? Sí. Us recomanaria l'Alicia en Terra de Meravelles, de Lewis Carroll. Parlem ara de cinema. Va molt al cinema? I quina ha estat l'última pel·lícula que ha vist? No vaig gaire, vaig sobretot a casa, més que anar al cinema. I l'última pel·lícula que vaig veure, perquè vaig tornar a reveure més aviat, és el Dràcula, de Ford Coppola. Anem a gastronomia. Quin és el seu plat preferit? La paella. Hi ha algun aliment que no suporti? Tinc problemes de digerir la llet, amb la qual cosa els formatges que són així forts no els puc digerir i em fan... Tinc problemes, vaja. Parli'ns del seu món més tecnològic. Quin mòbil té? Un iPhone. Quina xarxa social utilitza més i per què? Twitter. Per què? Perquè és més ràpid, obliga a sintetitzar, obliga a dir el que tens que dir d'una manera molt curta, molt concreta, molt directa, i també fa que els missatges que vas rebent o que vas retuitejant també siguin concrets, directes, i a més pots interactuar amb textos, imatges, etc. Em sembla molt divertit fer servir Twitter. Té alguna afició? Bé, moltes. La lectura, sobretot, i també viatjar, també música, també cinema, teatre. Parli'ns de música, si ens pot dir un grup i una cançó. Ui, això seria absolutament inacabable. Com a cançó jo diria ara Sympathy for the Devil, dels Rolling Stones. I com a grup, The Doors. Ja per acabar, quin serà el paper de Solidaritat Catalana en els propers mesos de cara al procés? Seguirà com a partit polític, es convertirà en una plataforma o bé una coalició? Quin és el seu futur? Solidaritat ha nascut, va néixer ja fa 4 anys per a fer la independència de Catalunya. Per tant, mentre no es faci la independència de Catalunya, Solidaritat continuarà endavant a efectes d'aconseguir la independència de Catalunya i una independència que estigui al servei del poble i no al servei de l'establishment. I per tant arribarem als acords necessaris, com ja hem fet anteriorment, amb aquells que estiguin d'acord amb que la independència cal i que la independència cal fer-la ja, no un horitzó indefinit del qual primer s'han de fer no se sap ben bé quines coses, que és fonamentalment sucar del règim autonòmic. Tenen pensat presentar-se a les properes eleccions municipals? Nosaltres som un partit democràtic i per tant la decisió d'anar-hi a les eleccions i de com anar-hi a les eleccions i de la llista es fa per decisió dels adherits de cada localitat, de les municipals, a nivell nacional, i es fa amb primàries per a fer tota la llista, no només el cap de llista. Per tant, això és una decisió que prendran els adherits en el moment en el qual toqui, com s'ha fet cada vegada. Bé, doncs moltes gràcies per venir. Fins una altra. Gràcies a vosaltres.